bueno, la temporada està a nivell de resultats, evidentment ens agradaria tindre més punts, però la temporada trobo que en línies generals està sent bona. Estem competint bé, estem jugant bé i sobretot estem donant cabuda a gent jove, als cadets que ens col·laboren. També tenim d'agrair també per als jugadors del primer equip, doncs, que ens han donat un cop de mà. I ja et dic, en línies generals hi ha possibilitat de millora, però estem en bona línia. Bueno, com a entrenador, suposo que com al grup de nois, s'està el més a dalt possible. Però també hi ha un objectiu principal, és que els jugadors es formin, millorin i bueno, també, per què no, dir que el Xavi i jo, és la nostra primera experiència, doncs millorar en tots els sentits.